¿Qué tal? Buen día. Desde que comenzaste el mes de setembre, estem tenint una noche de contrasto, sobretot pel que fa a les temperatures, perquè precipitació hem tingut ben poca cosa. Un dia bufa ponent, pugen les temperatures, l'altre dia bufen vents d'origen marítim, baixen les temperatures. Avui toca suportar aquest vent de ponent, de lleveig, que dispararà les temperatures, que podran tocar els 33, 34, 35 graus a la major part de les nostres poblacions. Tenim canvis a la vista, perquè demà girarà el vent una altra volta a l'origen marítim i baixaran les temperatures, i a més podem parlar de precipitació. Així tenim el front de núvols que portarà aquests canvis, que avui ja ha tocat el nord de la península, deixant precipitacions, ahir ja es notarà la baixada de temperatures, i darrere d'aquest front de núvols arriba una massa d'aire prou més freda que farà baixar les temperatures. Demà migdia aquest front vindrà a situar-se just damunt la Comunitat Valenciana. Però de moment tenim un horatge marcat pel sol, l'estabilitat, ambient fresquet, especialment a primera hora del dia, tot i que després les temperatures tendiran a pujar en notar-se aquest vent de lleveig. Tenim la franja de núvols que avui ha deixat el cel ja cobert pràcticament des de Navarra, des del País Basc, fins a la zona d'Astúries, i així a la Comunitat Valenciana apenes alguns núvols de matí junt a la costa, però un dia assolellat, amb bona visibilitat, això sí, amb vents de ponent que faran pujar les temperatures. Per cert, les temperatures mínimes d'esta passada nit han tingut un comportament molt desigual. S'han mantingut sense canvis en punts de l'interior, on trobem valors entre els 10 i els 13 o 14 graus, al nord han pujat, temperatures entre els 15 i els 17 graus, els mateixos valors trobem a les comarques més centrals, entre els 15 i els 19 graus, i en punts de litoral centre i sud de Castelló, tot el litoral de València i de Alacant, temperatures entre els 20 i els 21 graus. Així a la Safor, les temperatures han baixat lleugerament. Les més baixes, això, els 14 graus que hem tingut de mínima a Barx, d'ahir passem als 19 de Benifairó, els 19 que hem tingut també a Ròtova o Vilallonga, en punts de la costa, temperatures 1-2 graus més baixes que les d'ahir, entre els 18 graus d'Oliva ja baixa prou la temperatura, o els 20 que hem tingut a Piles, Gandia i Tavernes. El vent del sud-oest farà pujar les temperatures i de forma considerable al llarg de les pròximes hores, situant-les al voltant dels 33, 34 o fins i tot 35 graus. I demà arriben canvis. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. A la força hem de parlar d'aixòs canvis perquè demà tindrem el cel ennuvolat, pluges que localment podran ser moderades i una notable baixada de temperatures. Els termòmetres, sobretot pel que fa a les temperatures màximes, baixaran entre 8 i 10 graus respecte als valors que marcaran avui. En l'esquema de la situació meteorològica hem de fixar-nos en l'anticicló situat de nord a sud a l'Atlàntic, però sobretot en aquest centre de baixes pressions que vindrà a situar-se al sud-est de la península a partir de migdia, donant entrada de vents d'origen marítim, primer lloc bufarà gregal, després llevant, acompanyant aquesta franja de núvols que arrencarà des del nord d'Itàlia i deixarà el cel ennuvolat, tindrem a port d'eixa humitat des de la mar i pluges pràcticament garantides a tota la Comunitat Valenciana, inclosa la Safor. I les temperatures tenen tendència a baixar. El mapa de 1.500 metres per demà divendres a migdia es mostra color prou més clar que els últims dies. Les temperatures més altes es resistiran al sud, al sud-est de la península, però també al llarg del dia notarem com van baixant les temperatures. Amb aquestes condicions, demà un dia gris, plujós, ennuvolat, especialment al nord de la península i a l'est. Les precipitacions al nord en principi seran de caràcter dèbil. La baixada de temperatures és notable. Temperatures que quedaran per davall dels 20 graus, per davall dels 25 a la zona centre a Madrid, encara marcant els 32 graus a Andalusia, a Sevilla, 27 a Múrcia i atenció també a ruixats i les tornades que afectaran des de Catalunya fins a Múrcia a partir de la vesprada aniran baixant de latitud i així també notarem una notable baixada de temperatures. A més,
condicions des de demà a primera hora del dia el cel ennubulat, els núvols avançaran de nord cap al sud de la comunitat. El primer lloc on es registraran les pluges més intenses serà el litoral i prelitoral de Castelló, pluges més dèbils en zones del nord i l'interior de Castelló. A l'interior de València i d'Alacant pot ser fins i tot el cel estigui ennubulat, però les pluges puguen ser de caràcter molt dèbil. Cada migdia la inestabilitat arribarà a les comarques més centrals de València i fins i tot del sud de València, començant a afectar ja la Safor. Esperem que comenci a ploure amb certa intensitat si van complir les previsions a partir de les 12, la 1 del migdia, i de vesprada escamparan els núvols, no seran tan compactes al nord, fins i tot deixarà de ploure a l'interior i nord de la comunitat, quedant les pluges restringides a les zones més costaneres del centre, sud de Castelló i bona part del litoral i prelitoral de València i del nord d'Alacant, on encara fins la matinada les pluges podran persistents i deixar quantitats importants de precipitació. Les temperatures clarament a la baixa, unes temperatures que amb dificultat arribaran als 22, 23, 24 graus al litoral de la meitat nord de la comunitat, entre els 25 i els 27 o 28 graus al litoral de la meitat sud, temperatures per davall dels 15 graus a les zones del nord i de l'interior i entre els 20, 22, 23 graus a les comarques més centrals. Amb aquestes condicions, núvol, pluja, baixada de temperatures, el risc d'incendis forestals demà serà baix, mitjà, a bona part de la comunitat valenciana. Així a la Safor, demà un dia passat per aigua, núvols pràcticament des de primera hora del matí, les precipitacions, les més intenses, esperen que comencin a registrar-se a partir de migdia i de cara a la vesprada. Avançaran també de nou cap a sud, les temperatures mínimes no patiran massa canvis, les màximes baixaran, com a molt arribarem a valors de 24 i 25 graus junt a la costa i entre els 22 i 23 graus en les poblacions ubicades a l'interior de la comarca. I sembla que dissabte li costarà una miqueta d'aclarir-se, encara bufarà el vent de mestral cap al nord, podem tindre alguna precipitació al llarg del matí en les zones de l'interior i centre de Castelló, i al sud encara bufarà vent de gregal, encara deixarà la mar alterada i núvols i precipitacions fins a primera hora de la vesprada. Hi ha pluges cada volta menys importants. En principi el vent bufarà de gregal, si gira abans a mestral, abans escamparan els núvols. I diumenge esperem un dia amb una recuperació de les temperatures, encara farà fresca, però al centre del dia pujaran un poc les temperatures, tindrem més sol i tot pareix indicar que dilluns per començar la setmana encara bufarà una miqueta de mestral cap al nord, però el xaloc s'imposarà al centre i al sud de la comunitat.